Hi va haver un temps en què els terribles monstres marins assolaven les costes i cap embarcació estava fora de perill al mar. Però aquells temps ja han passat. Avui, aquests valents combaten els monstres més enllà de l'horitzó. Tu ets en Jacob Holland. Ets una arma contra els grans perills de la natura. M'embarcaré al teu vaixell. Ui, no, ni parlar-ne. Ei, deixa'm anar, deixa'm anar! Salparem per anar a matar un monstre! Has pujat d'amagat? Sí, diguem que sí. Em cau bé la nena. T'haurem de deixar al primer port. Un vaixell de caça no és un lloc per a una nena. Tu t'hi vas embarcar a la meva edat. Aguanta, Maisie! I mira on has arribat. Això no hi té res a veure. Vols dir que no? No, gens ni mica. El Dregmore està ple de monstres. Monstres que se'ns volen menjar. No ens el quedarem. És que és molt bufó. Doncs jo no li trobo gens de bufó. Tu no en moguis. Anem tirant. Hi veig una flama dins. La mateixa que et vaig veure, tu. Els monstres no m'espanten. Ja li tenim el peu al coll. Jacob, no! Aquesta em farà perdre l'Oremus. Vaig jurar que faria tot el que pogués per protegir la gent. Potser es pot ser un heroi i està equivocat. El mar ens ha enviat el pitjor i ara nosaltres li tornarem! Foc! Sempre he volgut tenir una mascota. Això no és una mascota. És que ja li he posat nom. No me'l diguis. Blau.